Durant l'estiu, l'Ebre es converteix en l'escenari de competicions o festes tradicionals, com els pals ensabonats o concursos de llançament de síndria. Si bé durant l'any el decurs de l'Ebre està poc habituat a activitats, a l'estiu s'intensifiquen les competicions i els clubs nàutics preparen sortides gairebé de manera diària. Però la gran activitat i l'estrella és la muleta, tant aquí a Móra d'Ebre com a la resta de la comarca, on bàsicament tot el poble es gira i mira el riu i comença a baixar la gent aquí, comencen els entrenaments de les muletes en totes les categories, des dels infantils fins als veterans. Durant el juny, juliol i agost, és tot un clàssic veure com les persones del municipi baixen fins a Llera de l'Ebre per fer oci i passar-hi les tardes. No obstant, des dels clubs nàutics els agradaria mantenir un mínim d'activitat durant l'any. Jo sempre faig el símil de, per exemple, un poble de costa, tot ell sempre està mirant al mar. En un lloc que no tenim mar, que tenim riu, el que hauríem de fer tots, no? Es reivindica una miqueta això, de que tots hauríem de mirar una miqueta més el riu, i és el que està fent la població en aquests períodes de 3 mesos, 4 de l'estiu, en què tots baixen i miren ni que sigui de fer una petita activitat esportiva com és el rem. Les possibilitats al riu són moltes, però quan es gira el vent, la millor opció és fer vela i pujar riu amunt.